jo tinc l'opinió de que no hi ha res impossible. Hi ha coses a la vida que poden semblar improbables en algun moment, però impossible no hi ha res. Jo estic molt satisfet, no només de la victòria davant del Mirandés, que era molt necessària, sinó de la manera en què es va produir aquesta victòria, perquè vam estar en una molt bona alçada, puguem variar molt poquetes coses, ara que hem tingut més marge per treballar amb la línia que volem pautar i marcar, a l'equip ha de deixar a un costat les estadístiques i les dades i està en el millor moment per encarar el partit davant del Barça B al Mini-Estadi, amb la dificultat que això comporta, perquè és un grandíssim equip amb un magnífic tracte de pilota, per sumar els tres primers punts fora de casa. Jo crec que viure en aquesta situació d'incertesa, en general, no és bo per ningú, però jo estic molt content, orgullós de la resposta que estan donant els jugadors, de com estan entrenant, de quin nivell d'intensitat i d'implicació hi ha en cada situació de cada sessió d'entrenament, i això és realment el que m'hi dedico. Hi ha molts tòpics en el món del futbol, un diu que quan una cosa funciona no la toquis, però hi ha vegades que tens que retocar en base a la teva proposta, sobretot per nosaltres, i estant-hi jo aquí, som els que tenim que portar la iniciativa, el que tenim que manar, tinguem o no tinguem la pilota, i lògicament altra és les variants que t'ofereixen els teus propis jugadors per intentar sorprendre la proposta que faci el rival. No hi haurà molts canvis, perquè de la mateixa manera que la primera setmana, tot i que hi havia coses a modificar, no ens podíem tornar bojos, ara el que hem de fer és millorar la línia de joc que varen demostrar a casa a la nova Creu Alta davant del Mirandés i fer-ho com a visitants. Penso en el partit del Mini-Estadi, més enllà del que pugui passar amb la meva figura, amb el fet de donar-li a la nostra missió la primera victòria fora de casa, amb el fet de que aquests jugadors assoleixin un resultat que fins ara com a visitants no han obtingut i que mereixen. Em preocupa més ells i els nostres aficionats que no pas jo. No tinc temps per dedicar-me ara a mi, i sí molt per dedicar-me a ells. Per mi és un orgull. Jo estic molt, molt content de com ells responen amb l'entrenament, i realment no tenen en mi cap compromís amb la paraula, amb la qual cosa ho agraeixo encara més, amb més d'afecte, no? Però clar, aquesta relació s'ha de tenir una transcendència amb el resultat, perquè al final nosaltres vivim de guanyar partits i necessitem el fet de poder anar i guanyar partits. Sí que és veritat que jo tinc l'opinió de que, i suposo que és una opinió de més compartida amb la que estareu d'acord, que quan un és feliç amb el que fa, és més fàcil assolir objectius. Jo estic feliç amb el que faig perquè em sento un privilegiat, em sento molt responsabilitzat pel grup que tinc davant i pel fet d'assolir coses que fins ara aquest equip, per un motiu o per un altre, no ha fet. I és guanyar ara fora de casa, però em sento sobretot orgullós de la resposta que em donen cada dia els meus jugadors, i el que vull és que ells es diverteixin fent el que els hi correspon, perquè així serà molt més fàcil assolir victòries, assolir objectius a curt termini, segur. Si el missatge és que si guanyo, vinc amb aquesta situació que haig de guanyar sí o sí, però no és Miquel Olmo el que guanya. La meva feina, independentment del resultat, és la mateixa. No variaré. Jo puc fallar amb el resultat perquè l'equip no assoleixi una victòria, però jo mai decepcionaré amb el treball, amb el compromís i amb la implicació, perquè és el meu aval. Jo tinc que viure el dia a dia amb els meus jugadors, i l'únic que pretenem dintre d'aquest grup, d'aquesta família que formem, cos tècnic i jugadors del Centre d'Esports Sabadell, és donar-li alegries a la nostra afició i que no visquin una situació com la que han patit fins ara, d'un equip que a casa se mantenia fort, que fora no era capaç de guanyar. Hem de créixer a casa, però hem d'assolir objectius fora que fins ara no hem tingut. Amb la qual cosa, tota aquesta incertesa, deixem-la al marge. Vull dir, guanyar sí o sí, independentment de quina sigui la meva posició respecte al grup, és una fita que tinc marcada a la meva vida cada setmana, de millorar, de créixer i de que els que depenen de mi ho facin exactament igual. Crec que és la millor manera d'optimitzar el resultat quan tens la responsabilitat d'estar al capdavant del Sabadell. I sorprenentment, perquè a més és un equip que a casa no varia tampoc el patró de joc de com ho fa fora, és un equip que es manté amb la mateixa idea de futbol, com a local i com a visitant, però porta molts partits a casa perduts i a més de forma consecutiva, no voldria equivocar-me, però crec que és de la cinquena o sisena jornada que no guanya a casa.
Però clar, la nostra situació en quant a les estadístiques, que és un missatge que hi ha donat al vestidor, tampoc és molt al·legadora. Nosaltres no hem guanyat fora de casa i som el pitjor equip com a visitant. Sent un dels millors com a local, bueno, les estadístiques estan per trencar-les. I un dia o altre el Barça guanyarà a casa i nosaltres guanyarem fora. El que tinc és el convenciment de que per al Sabadell, per aquest grup, per aquest col·lectiu que entrena i que està implicat a aquest nivell, ha arribat el moment. I el moment és el mini-estadi, amb les dificultats que comporta un equip jove, amb bon tracte de pilota, amb molta velocitat a dalt, i que vol canviar també, com nosaltres, aquesta dinàmica negativa, ells a casa, nosaltres a fora. El Barça B és un equip que mai és assequible. Jo, hi ha canvis respecte a la temporada passada, han perdut jugadors molt importants, és un equip renovat, és un equip més jove, però és un equip que sempre sorprèn. És un equip que defensa la idea de futbol instaurada al Futbol Club Barcelona des de bon inici. No? Tenen aquells conceptes de l'època de Guardiola instaurats amb la possessió i amb la pressió tras pèrdua. I tinc el convenciment de que no és un equip que lluitarà per la permanència, és un equip que se'n sortirà i viurà en una zona més còmoda quan els seus jugadors, sobretot els més joves, se sentin a la categoria i Eusebio sigui capaç d'acoplar un equip que és molt nou, amb moltes cares noves i que setmana rere setmana doncs pateix, no?, la baixa d'algun jugador que se'n va cap al primer equip. I amb José Antonio Gordillo vaig poder parlar, perquè ell va baixar el nostre vestidor amb l'entrenament d'ahir, ens el varen presentar, bueno, va tenir unes paraules amb nosaltres, amb el grup, amb el cos tècnic, em sembla una persona de futbol molt, molt propera, i imagino que al seu retorn doncs continuarem parlant de l'equip i del club. És que podem anar amb la pilota i sense la pilota. Del que es tracta és que ells no facin el seu joc. Nosaltres tenim que ser molt conseqüents que és un equip que no renunciarà a portar la iniciativa. Però el Sabadell, aquest Sabadell és un equip per tenir la pilota. No pot renunciar, sigui el rival qui tingui davant. En tot cas, el que ha de fer és interpretar el joc. Hi ha moments on nosaltres podem anar i pressionar dalt i dificultar la sortida de pilota d'un equip de bon tracte, però hi haurà moments on ens haurem de tancar fins a forç per dintre, evitar el seu joc interior, saber realitzar bones basculacions i arribar a banda, a tapar les situacions de superioritat que ells generen, i hem d'interpretar aquest aspecte a nivell defensiu. A nivell ofensiu tenim que ser descarats, tenim que voler la pilota, tenim que donar mobilitat, tenim que donar solucions al que en aquell moment, el jugador que en aquell moment estigui en possessió de la pilota i ser dinàmics. Nosaltres som un equip que té arribada, necessitem dels jugadors de segona línia. Aquests jugadors tenen que ser molt més importants. L'equip té que repartir el seu número de gols amb tot l'equip i aprofitar l'estratègia amb un equip que està demostrant debilitat a pilota aturada. Nosaltres hem de recuperar les bones sensacions de la primera jornada perquè, tot i que l'equip ho treballa bé amb l'entrenament, li falta donar un pas al front el dia de la competició. Estem expectants per saber contra quin equip ens podem enfrontar, depenent de la convocatòria. No és el mateix que el Barça B pugui comptar amb jugadors com Patrick, com Dongu o com Adama, o que no pugui comptar amb ells. Si aquests jugadors finalment es confirma que són habituals i que tenen, bueno, la possibilitat de viatjar amb el primer equip, són jugadors importants per al Barça B. Nosaltres hem de saber aprofitar aquestes absències, però en qualsevol cas sortiran 11 damunt del terreny de joc, i 11 jugadors de nivell i 11 jugadors amb la filosofia Barça. Jo tinc que tenir tota la informació del rival i els jugadors tenen que conèixer allò que ells ens poden proposar, però creieu-me que la preocupació del Sabadell mentre jo estiguin aquí serà què és el que ha de fer el Sabadell, amb pilota o sense pilota, no supeditant el que proposi al contrari, sense menysprear el Barça, perquè mereix tot el respecte, perquè crec que és l'equip amb millor proposta, però jo vull tenir el control del joc, i el control del joc el tens quan tens la pilota i quan no tens la pilota. Ho hem d'interpretar i hem de créixer en aquesta línia, per això entrenem, per això treballem. Tamudo s'ha incorporat avui, que era un entrenament molt, molt suau, s'ha incorporat avui amb l'equip, lògicament arriba just, sobretot amb igualtat de condicions respecte a la resta del grup, que està entrenant des de la setmana passada, doncs a un nivell altíssim. No? Això dificulta la convocatòria, però que aquest és el problema que vol tenir també tot entrenador. Víctor no ha entrenat en cap moment amb el grup i estem a les esperes de que es faci proves per prendre decisions, perquè és un jugador amb una capacitat de patiment
opino que exagerada, perquè se l'ha vist damunt del terreny de joc amb molt dolor, però volent estar part a la disposició de l'equip. Però ara hem de parar, hem de trobar solucions perquè ell no visqui cada partit o cada setmana amb aquesta situació de jugar un partit o dos i tenir que descansar-ne dos o tres. Ha de fer net, perquè aquí necessitem de tots i ell és un jugador important. Sense canviar la idea de joc, hem treballat amb el 4-3-3 i amb el 4-4-2. Sense canviar les nostres intencions i sense canviar què és el que volem proposar. No varia el sistema. Varia el sistema, però no varia la idea en tot cas. No? I amb aquesta línia prendrem la millor decisió de cara al diumenge. L'equip va actuar molt bé amb el 4-4-2, amb la posició de Longas a banda, ens dona solucions amb atac. És un jugador que a més s'adapta bé i que creix cada dia amb el sacrifici defensiu, que és important per l'equip, perquè aquí, crec que ja us ho vaig dir, ataquem tots i defendem tots i necessitem absolutament de cadascun dels que surtin al terreny de joc, però també necessitem del que està a la banqueta, també necessitem del que queda fora, perquè a més crec que la millor manera que l'equip pot respondre al fet d'estar damunt del terreny de joc és ser respectuós amb el que no va, ser respectuós amb el que es queda a la banqueta. Això per nosaltres és molt, molt important. Però repeteixo, per damunt d'un sistema o un altre és defensar una idea de futbol, és defensar un estil i que aquest estil sigui capaç d'instaurar-se amb aquest equip per assolir el resultat, perquè al final el que volem és guanyar. Busquem un camí, tracem un camí i anem tots de la mà en la mateixa direcció per tal d'assolir els tres punts. Veurem al final si anem amb un 4-4-2 o amb un 4-3-3, encara que ho tinc molt clar en què anirem.